sumar-nos a aquesta celebració. I com? Es preguntaran vostès. Doncs, què millor forma de fer-ho retent homenatge al fundador de la nostra Miguel Teresa Marco, Miguel Fernández Tebar, Vicente Miró Bartolomé, Maruja Martínez Pascual, Carmen Medina Gil, Ángeles Palomares Borràs i, per últim, vull nomenar Antonio i Maruja García, que avui es troben ante el públic, la qual cosa suposa un gran honor per a tots nosaltres. 11 xiquets que en l'estiu de 1940 decidiren que en les següents festes de Sant Josep plantarien la primera falleta infantil del mercat. Per aquest motiu, jo, que soc fallereta quasi des del naixement d'aquesta comissió, em trobo avui ací per a narrar-los aquesta història. Una història basada en fets reals i plasmada al paper per Àngels Canet, perquè avui, fallerets i falleretes d'aquesta comissió, puguem mostrar-la a tots vostès. Estiu del 40, que així és com s'anomena l'obra. Serà interpretada per Valentina Baviera Canet, Rosa Castell Enguís, Andrea Castillo Castillo, Paula Castillo Castillo, Ángela Darius Bellver, Paula Fallos España, Toni Fallos España, Jorge José Pellicer, Sergio José Pellicer, Sandra Pérez Lara, Héctor Silva Pellicer, Blanca Soriano Castillo, Mireia Soriano Castillo, Júlia Vila Puig i una servidora, Tània Pérez Lara. Però abans de començar, volem agrair a tots els pares, fallers i amics que ens han ajudat a que aquest projecte vengui a la llum. I molt especialment agrair a Maria José i a Germán per la seva involucració des de l'inici. Gràcies per aquest mercat tan bonic. A Rosa Gómez per deixar-nos el seu estimat carrer de gelats. A Bernardo Camarasa per els efectes especials. I a Líder de Jaume d'Alzira que es prestarà a les seues instal·lacions per poder assajar. I ara sí, que comence amb un fort aplaudiment Estiu del 40. Era un dia d'estiu de l'any 1940 i feia molta calor. Els xiquets i les xiquetes del carrer Faustino Blasque de les Rodalies jugaven al carrer.
la comissió. Estem donant massa voltes a tot. Ens estem complicant. Jo crec que has de ser molt més senzill. Mare de Déu, quin desordre d'idees tenim al cap.
però tot no va ser alegria i concòrdia. Què fes, xiques? Estem fent un bon treball. Els dinerets que estem arreglant s'estan fent molt bé. Ens ha quedat una gallina preciosa. Sí que sí, però ara hem de pensar en la mossèn. Quin penso que sigui el millor lloc per a plantar la palleta? Jo crec que el millor emplaçament seria la porta de l'Hostal del Palomares. Ah? No, jo crec que el millor lloc seria la placeta del Carrero, a la plaça del Bison. No estic gens d'acord. Jo tampoc a la teva proposta. Però, xiques, què vos passa? Què voleu que la una? Tindre la falla a la porta de la vostra casa o què? Pues sí. Pues sí. Pues no. Per què? Jo no. Doncs jo crec que a la porta de la casa també quedaria bé, no? No. Sí. No. Per què? Pues ara. En resum, no s'avingueren a raó. Cadascuna se portà el que havia fet de falla. I va succeir el que havia de succeir. Es plantaren dos falles. Una a la placeta del Carreró i l'altra al carrer Fortunato. Vaig un començament. No està gesmat. No, senyor. Aquelles xiquetes, sense saber-ho, acabaven d'inaugurar la història escrita de la falla. I esta vegada, amb l'ajuda dels seus pares, crearen la primera